I a vegades em diuen, i tu el futur com el veus, el futur? Jo sempre responc, jo no sé què passarà demà, no ho sé. Jo dic molt al present. Home, tens la línia cap on has d'anar, però molt adaptable en els moviments, no? El que faig és treballar perquè el que vingui darrere, que no sé qui serà, es trobi aquest entorn, la nostra feina, al màxim de bé possible i amb el que pugui, el món de la pagesia, al màxim de bé possible. Disfruta del que puguis fer avui i no pensis en el que no puguis fer demà. Per tant, com que demà no sé què passarà, no cal que hi pensi. La vida pot canviar en 5 segons. Per tant, el demà ja vindrà. Soc Ramon Casamada Humet, tinc 66 anys i visc a Can Casamada i això és casa nostra i casa vostra. Hem escollit aquesta entrada perquè és una miqueta emblemàtica del que és la masia i és on he viscut els primers 25 anys de la meva vida i he treballat els 45 anys que faig de pagès. Abans no hi havia calefacció. Jo recordo que de petit, quan anava a dormir, hi havia gel per dintre, quan feia fred, hi havia gel per dintre dels vidres, el guaf s'entelava, no? Per tant, tenim que anar a buscar les coses naturals. I el natural què era? Les cases encarades al migdia. Aprofitar tot al màxim el sol de migdia i de tarda, que era el que escalfava, i deixar la part nord pel rebost, perquè no hi havia neveres. Per tant, es tenia que guardar el lloc fresc de la casa pel rebost, el lloc fresc de la casa per les portadores de vi, perquè la temperatura fos més estable. Per tant, a l'estiu la casa era fresca i a l'hivern encara era calenta de l'estiu, no? En el llibre que tenim va sortint Casamades i hi ha un punt que en una generació només surten noies i passen a ser Morral Casamada. Com que suposo que hi ha d'haver algun procurador, alguna persona important, per poder tornar a donar el nom a Casamada, va passar a fer el Josep Morral com a nom. I va eliminar el Morral al final i va quedar Casamada. Josep Morral Casamada, i així per poder tornar a recuperar el Casamada com a nom de la casa i com a nom de les persones. I penso que som dels pocs llocs que tenim l'activitat agrària i que la casa i els que hi viuen porten el mateix nom.
que aquí baix a la font hi ha una alzina, que en dèiem la Teresa, que la va plantar el meu besavi, va plantar l'alzina, i després hi havia un roure, que era una preciositat de roure. Has de comptar que a l'alçada de braços, 3 persones amb els braços llargs s'arribaven a tocar els braços. Feia 5,25 centímetres 5,25 de perímetre. Però malauradament, crec que va ser l'any 92, va passar un bufarut, el va recargolar i el va tirar a terra. I aquell va saber greu la caiguda d'aquella, perquè era un arbre... Bé, de fet, el tenim que catalogar com els arbres monumentals de Catalunya. Jo al néixer ja anava per feina. Recordo que em va fer néixer el meu pare, perquè aquell temps la gent naixia a la casa, la mare va anar de part i tenien que anar a buscar la comadrona. I clar, la comadrona la anaven a buscar amb el carro i el matxet i el cavall. Que va marxar el pastor corrents a buscar la comadrona, la senyora Maria, però com va arribar aquí, el pare va dir, ja li he fet la feina. De fet, a la nostra infantesa, quan anàvem al col·le, els mestres ensenyaven, i alguna vegada bases de clatellots, no? I els pares són els que ens educaven els valors de la vida. I avui en dia hi ha un percentatge de pares que es pensen que els que eduquen són els mestres i els que ensenyen, i ells no han de fer res, no? I això penso que és una equivocació que a la llarga potser ho pagarem una miqueta. Jo vaig començar a l'escola a les monges, que en diuen la Immaculada, perquè els pares eren de creences religioses i en aquell temps bastant influenciats per l'Església, no? I vaig anar fins als 7 anys, i a partir dels 7 anys em van posar intern a Sabadell. I les meves germanes se'n van anar a Girona internes, durant 3 o 4 anys també, vull dir, per tant no era jo sol, no? Al final, doncs, bé, la cosa va anar evolucionant, ja en comptes intern vaig passar a anar cada dia al col·le, perquè anàvem a un grup d'aquí que vam fer una ballesana escolar per anar a Sabadell. Per tant, la cosa va canviar una miqueta, fins que vam fer fora els capellans, vam fer fora del col·le per massa aplicat. Vaig anar a l'Egara i després ja, amb 16 anys, vaig anar a estudiar capacitació agrària a Mollerussa, també de dilluns a dissabte, també una experiència de deixat de la mà de Déu durant 2 anys i, bueno, ja vam aprendre a treure els castanys del foc. I alguna vam aprendre d'agricultura, que quan ho poses a la pràctica resulta que no saps res. I la pràctica és la que t'ensenya a fer de pagès. Quan érem petits, clar, no hi havia cotxes, per tant el pare tenia una moto. I quan anàvem al col·le, amb la moto, ell, com que tenien vaques, portava la llet a Castellà per vendre-la, no? I amb la moto hi anàvem jo, la Núria, la Montserrat i el pot de la llet. I si no, hi anàvem amb el carro. I si no, amb tractor, i si no, anàvem a peu també, que tampoc no ens caien els anells per anar a tornar a peu, no? I era curiós perquè quan veníem a peu, com que el camí era de terra, veies les roderes que anàvem fent esses, anar perdent estona, anar jugant. I quan hi havia, el Vitet tenia uns arbres fruiters, ja ens cridava quan passàvem per allà a l'estiu, i anàvem a menjar nespres del nesprer del Vitet. I això era, bueno, la nostra infantesa, era voltar per aquí, córrer, viure amunt, això era la nostra infantesa. En bicicleta sense frenos, amb els genolls pelats, amb marques per tot arreu, de caure i espavilants, de caure i tornar a aixecar. I si ploraves, però que no hi havia ningú perquè t'acompanyies, doncs et fregaves i tornem-hi. Que amb 3 anys recordo que algú em va pujar dalt al tractor i em vaig desfrenar. I vam ser temps, aquest no està vist contra la paret, però em vaig portar un mantellot que me'n recordo tota la vida, no? I després amb 10 anys ens posava dalt del tractor per anar a buscar bales del camp, i amb 12 ja anàvem al tractor fent feines pel camp. I amb 16 anys ja m'anava a Castellà amb el cotxe, sense anar a la carretera, però que era una cosa normal. Anar amb el tractor el dia d'avui, clar, tens direcció assistida, tens un seient que és molt còmode,
tens aire condicionat, calefacció, per tant, és molt diferent de quan vaig començar. Els nostres pares mai ens van obligar a fer res, ni ens van dir el que havíem que fer. Ells opinaven, aconsellaven, però nosaltres teníem que decidir el que volíem, no? La feina de pagès l'has de mamar de petit. Però clar, com que tens el coet cada dia ho vius, i vas entrant, fins que un bon punt decideixes, bueno, va, jo m'hi poso també. Vaig començar a engegar doncs, la granja de porcs, vedells, i vam anar ampliant del que hi havia, vam anar ampliant una miqueta. A darrere va venir el Jordi, que també per voluntat pròpia, també va continuar. Quan ell va continuar vam eixamplar una miqueta el ventall de treball. I a cap d'uns anys, als anys 90, el Joan s'hi va involucrar per voluntat pròpia, no per dir ho has de fer-ho. Doncs vam agafar i vam tornar a ampliar una miqueta més el ventall, la diversificació de les feines per poder viure de la terra i del bestiar i de la feina que féssim. Jo crec que ho podem dir amb orgull, cosa que no és gaire normal, que no ens hem fotut mai els plats pel cap en cap moment. Però totes les coses les dialoguem, les consensuem i votem. I a vegades que quedes 1-1, 2-1. Recordo que un dia sentia el Joan Roca Cuiner, que també és la mateixa situació, doncs 3 germans, i ell deia, és una passada quan vas en contra dels altres dos, donant-li el tom i que els altres dos vagin a favor teu. Per tant, això vol dir treball, vols dir raonar les coses i no imposar. I al final aquesta vida, tots els resultats, és feina de tothom. Qui es pretengui, qui es pensi que ell és molt important i sense ell no es faria res, no és veritat. La modèstia és la millor virtut. Tot és un treball en conjunt per tirar la vida endavant. Sí que és cert que a les parelles no els deixem intervenir en el negoci. Les opinions de les parelles poden estar contràries a les nostres, cadascú a casa seva fa el que sigui, però a nivell d'empresa no hi opinen per res. Poden dir, però no tenen dret de vot, tenen dret d'opinar, no? Viure a pagès ara és una cosa, però clar, molts anys enrere molt diferent, no? Per tant, tenies que saber solucionar problemes. Per tant, deies que tinc una clau anglès i un filferro, doncs amb això arreglo el tractor, no? Per tant, això et fa que t'espavilis sempre, vull dir que busquis solucions en comptes de problemes. I això és la filosofia que nosaltres tenim ja abans i ara actualment també som autosuficients, per dir una cosa. Nosaltres comencem la feina a 3:15 a les 7 del matí i ens dediquem primer a donar menjar al bestiar, tant a mares com a engreixos com a vedells, fins allà les 9, quarts de 10, més o menys, que és quan anem a esmorzar. Esmorzem i quan hem esmorzat, després, en funció de l'època, cada època té les seves feines. Doncs, si és època, ara que posem a casa, ara al desembre, que és època de sembrar, doncs anem als camps a llaurar, a treure fems, a treure purins, fer la feina del camp. Parem al migdia per dinar, una hora i quart, tornem a empalmar fins a les 8 del vespre. Allà a les 6 o les 7 tornem a donar menjar al bestiar, fem un altre control de bestiar i a les 8 pleguem. Això és l'horari normal de dilluns a divendres. Dissabte fins a migdia igual i a la tarda doncs, reduïm la jornada un parell de 3 d'hores. I doncs, el diumenge hi ha un de guàrdia, que sempre sóc jo, perquè com que la meva dona doncs, treballa, doncs els diumenges sempre treballo jo, de les 7 del matí a 3:45 fins a les 3, que fa les feines de donar menjar i després la feina de despatx. Hi va haver una època en què hi havia 4 ramats d'ovelles. La molèstia aquella dels pudors, les cagades al costat dels edificis, que si les puses,
els van anar comptant, no posen aquí, no posen allà, els van anar comptant, no? Fins que van quedar eliminats. I un pastor portava 300 ovelles, i ara volen tornar a recuperar els pastors perquè mantinguin al voltant de les urbanitzacions i dels municipis els boscos nets, però per fer aquesta feina necessiten 3. Aquell esperit de sacrifici que tenia aquella gent ara no hi és, no? I ara volem fer una cosa que vam destruir fa uns anys, no? I amb la pagesia pot arribar a aquest extrem. És a dir, volem preservar els pagesos, però ens hem de preguntar què fem per preservar els pagesos. A nivell personal, a nivell institucional, què fem? I passat d'escoltar la ràdio o la tele a sentir-la, de llegir, a mirar el diari, perquè al final el que sento o el que llegeixo és l'opinió d'aquella persona. No vol dir que sigui un Déu i tingui la raó. Que hi ha molta gent que diu, és que ho han dit a la tele. No, ho ha dit aquella persona que té el comentari, no? Jo escolto, processo i entenc la conclusió que n'hagi de treure. Sempre convençut que el que fas és el correcte. El pots equivocar, però almenys fas el que tu t'ha semblat, no que t'ha fet fer aquell altre i resulta que s'ha equivocat i et trobes culpa a l'altre. No? Per tant, ser conscient del que decideixes i assumir-ho tal qual ve. La figura de la mare, ella, quan es va casar amb el pare, ella venia d'una casa de Santa Perpètua benestant, el seu pare tenia un taller, també era un home una mica inventor, i estava acostumat, doncs, inclús a tenir minyona, no? Vull dir que... I clar, va venir el rol d'aquí, amb una masia, que només hi havia hagut homes, per aquell temps hi havia masovers, la merda per allà on vulguis. Clar, va ser un canvi que penso que... I clar, hi va quedar embarassada ja, m'entens? Aquell canvi va ser, penso que va ser, si hagués pogut tirar enrere, podria haver tirat enrere, no? Del 52 que va néixer la Núria, als finals del 52 fins al 62, 8. Per tant, la feina, i a més era una dona que era de molt d'ordre, la netedat li agradava, però amb quantitat, no? I clar, amb aquesta casa tan gran doncs, li portava feina. Has de pensar que va quedar ferida, em sembla que tenia 71 o 72 anys, es va ferir, li va quedar el cos, la meitat del 50% del cos, com si no el tingués. Aquella voluntat de superació, de fer, i al cap d'uns anys anava amb crosses i amb una cadira fregava el terra, s'anava amb una cadira, anava fregant com amb la cadira i anava fregant, i treia la pols, i l'energia aquella, la vitalitat aquella de fer, no? Sí que quan va morir, vam portar a l'hospital i en 3 dies va morir, i aquella mort la vaig plorar perquè va ser una mort no volguda. És a dir, ella tenia ganes de viure i aquella mort no va ser volguda, i això em va doldre, que ella no volia morir. I la mort del pare no la vaig plorar senzillament perquè era la seva voluntat. És a dir, del pare a la mare es van portar, que eren 8 mesos, que quan mort un, l'altre... I ell no tenia ganes de viure. I doncs, aquella decadència, fins que va morir, va dir, a mi aquí m'acabo, doncs va dir, és la teva voluntat, doncs ja està. I no va caure cap llàgrima. Sí, el pare va ser dels que van iniciar el Colònies Esplai, les cases de colònies, de la Castellcí. Hi havia el pare, el Lluís Ferret, el vicari, el Lluís Ferret, i el Joan Pinyot. I va ser, durant anys, va estar involucrat en allà, que nosaltres, tots els germans vam fer de monitors, i vam anar a colònies, vam estar involucrats a arreglar la casa, vull dir que cada diumenge anàvem cap allà a fer del que fos, no?, per arreglar la casa. També va estar molt posat a la mostra d'oficis artesans, també va iniciar. No, involucrat de fora n'hi va estar, el que passa que a vegades
quan estàs molt a fora, a dintre no hi ets tant, no? I doncs a vegades aquest equilibri, a vegades el tenia una miqueta desequilibrat, i la mà rondinava per això, perquè a vegades més poder amb el tema, amb la temporada de colònies, que s'hi dedicava més, després aquí sí que es va trobar més sola. Però bueno, això són coses que no crec que fos amb voluntat pròpia, són coses que passen a la vida. La ventada del 2014 ens va destrossar, el 70% de la finca ens la va destrossar, i concretament unes 40 hectàrees van quedar arrasades per tot arreu, no? I això en una hora ho va fer tot, no? I és dels passos de la vida que poder m'ha deixat més, tot i ser asserenat, ens va deixar a tots, trasbalsats, va fer mal, aquella caiguda d'arbres va doldre, però l'any demà que va caure els arbres, que dèiem abans de buscar les pots, de buscar les solucions, l'any demà dels arbres ja vaig dir, aquí hem de fer camps, l'any demà. Vam dir, quina solució tenim? Doncs aquesta, hem de fer camps aquí, no? Com que hi havia unes zones que eren molt planes, vam dir, per això, per estar 50 anys improductiu, fem camps. I, bueno, hem recuperat 20 i alguna d'hectàrees de camps de conreu que, bueno, per l'activitat diària de l'explotació, doncs ens va molt bé. Vam canviar el sentit de l'explotació i ara fem genètica. Genètica per altres granges. Què vol dir genètica? Que agafem creuaments de races per fer mares per altres llocs. Per tant, tenim una raça de mare pura, porten semen, ara estan portant de Segòvia el semen aquest, de races pures, creuem per fer una hibridació per ser una truja molt més efectiva, no? És cert que ara estem molt controlats per l'administració, molt, jo diria que molt, amb sistema de coses mediambientals, sanitat animal, instal·lacions, benestar animal, la cosa està molt més controlada, no? Perquè és que si arriba un animal a l'escorxador en males condicions ens multen, m'entens? Per tant, som nosaltres mateixos que ho vetllem que arriben en condicions. Nosaltres el bestiar, és dir, jo me'ls estimo, però al final el cuides i el veus créixer i si un se't mor, doncs et sap greu perquè se t'ha mort, no? Però al final és com tota la vida, néixer, créixer i morir. El tema de la mongeta va començar l'any 88, perquè hi havia el Joan que es volia incorporar i tenien que buscar diversificar una miqueta l'explotació. És a dir, teníem tema camps, tema bestiar, i teníem que buscar alguna cosa més perquè ens trobàvem que hi havia una època de l'any, de l'estiu, tardor, que teníem temps per fer alguna cosa, no? I va ser com vam començar aquell primer any, que la vam fer amb xarxa. Després vam tenir col·laboracions amb la universitat per anar buscant, fer estudis, per seleccionar, per buscar millor qualitat, varietats pures de ganxet. Després va ser com vam començar a bellugar el tema de la denominació d'origen, ja a nivell global del territori, per promocionar la mongeta del ganxet. I al final, doncs, el boca-orella ha anat fent la seva funció, hem anat millorant la qualitat del producte i, per tant, penso que estem, després de 30 anys, estem contents d'on hem arribat. De mongeta he hagut de voltar molts llocs a parlar de mongeta. La dones a conèixer, ensenyes a cuines com l'han de coure,
tota aquesta, la cultura aquesta de la llegum, al final és la supervivència de la pagesia, no? És donar a conèixer la teva experiència a l'altra gent. Aquí a casa, com que els ser tan germans, l'esmorzar no ens l'han preparat mai, però mai és mai, Ni quan anàvem al col·le, ni de més grans, mai. Sempre cadascú s'havia que preparar l'esmorzar. Al dinar sí hi havia primer plat i segon plat, i al sopar només hi havia un plat. I el segon, obre la nevera i espavila't, del que trobis. Per això tota la vida, m'entens? Inclús, si algun dia ha vingut a esmorzar gent de fora de casa, dius, allà hi ha el pa, el ganivet, talles, l'oli, tan bonic, es vens aquí tal i menges, no? Per tant, ha sigut una cosa que ja la gent que venia, ja, bueno, vaig fer l'esmorzar, ja típic, no? Vull dir que una cosa molt oberta, bàsicament perquè, per no donar feina a la mare, que era absurd, que ella estigués tot l'estona preparant esmorzars per tots, no? Doncs això és una cosa que ja de tota la vida ho hem fet. I vam passar temporades però magnífiques, i és d'aquells llocs que, quan va dir que tancava, va dir, ostres, va doldre, no? Tot i que el Ton tenia el seu caràcter, vull dir que era prou conegut, però amb nosaltres tenia, hòstia, molta estima, molta estima. El que la Maria Rosa feia de nassos era la truita de formatge. Era un plaer, és a dir, tu menjar-te una truita colleta de fora, crueta de dintre, amb aquella que quan te la menges et cau els pobrets amb ceba, els xampinyons, les braves, que jo demanava braves sense salsa, perquè la salsa després no podia dormir, i sense salsa. Allà només estava la pepsicola, perquè es va discutir amb el dia de la Coca, va dir, no cal que tornis més. I la gent, quan ja amb gent de fora, va dir, no tens Coca-Cola? No! Sí. La gent vol colorido, vol alegrar la vista. Vas dels camps i dius, una temporada estarà llaurats, l'altra estarà sec perquè està a punt de collir, l'altra es començarà a sortir el sol perquè està naixent. Per tant, hi ha entorn, hi ha vida en els llocs, no? I els pagesos són els encarregats de fer aquesta vida. Però no cobrem per fer aquesta vida que en gaudeix tothom. M'entens? Anem evolucionant la societat cap a l'egoisme. I aquí ens hem trobat que la gent es pensa que això, el nostre entorn, és a tots, quan aquest entorn és nostre. Però la gent en fa ús i ens sembla molt bé. Però hi falta el respecte. Aquí jo no em poso a casa d'un, a dintre de casa seva, a seure amb el sofà, per respecte no m'hi poso. La gent aquí pensa que això és casa seva i pot entrar a dins d'un camp a fer-se una foto, pot venir a passejar sense que pensant que hi passen cotxes i amb els auriculars posats inhibint-se de l'entorn, ve aquí a córrer de nit sense cap tipus de reflectant de res. Dic, haurem d'esperar que hi hagi algun accident que fem mal a algú, però després fer el crit al cel i posar els remeis. Posem el remei abans que la malaltia. Els boscos estan minats de camins per dintre, de les bicicletes que han fet camins per dintre, o corriols, gent caminant per dintre. Amb quin permís? Amb cap. M'agrada molt mirar, badar, l'ofici de badar és que és una cultura, és cultura, badar, observar la gent, a mi m'encanta observar el territori, observar tot. I he après oficis badant, mirant la gent com feia les coses. És a dir, m'encanta arribar a un lloc, assentar-me i no fer res. En Joan Barril ho deia, una persona que m'encantava un caràcter així tot suau, i ho deia sempre, arribar a un lloc, no veure ningú, no veure res, assentar-te i cap d'una estona veure-ho tot. I això és un plaer observar, és un exercici de relaxació impressionant. I això, és a dir, això, saber comptar fins a 10,
o donar la volta a la manzana, que dic jo, t'evita molts problemes. I ara amb això, amb la xarxa ho veiem, no? Que hi ha merders impressionants per aquella immediatesa, no? Que si hagués esperat 5 minuts no hagués passat res, no? I això, jo soc d'aquells que m'agrada donar la volta a la manzana. A mi la música, el ritme m'agrada, sempre bellugo els peus, toco amb els dits quan sento música, i he fet ball del saló. Jo dic que el tango és dels balls que m'agrada més, perquè és passió, el tango passió que diuen, és passió, allò dius, t'arrossegues, et concentres, potser és dels que, no és que sigui cap expert, però vull dir que si fa molt temps que no em ballo, és el que m'enganxo més de pressa. Diuen que no miri terra, però m'agrada mirar terra, allò, la vista perduda, sense entretenir-te, per tant, tens la ment en blanc, és divertit. Jo tinc mòbil, és a dir, jo tinc mòbil des que van sortir els mòbils, perquè aquí teníem telèfon, teníem una sirena, i cadascú tenia un toc de sirena, no? Quan tocaven el telèfon, perquè a vegades et trobaves que estaves a l'altra punta de món, sentiries la sirena, venies cap aquí, arribaves aquí, i era per una tonteria, no? Tornen cap allà, no? I quan van sortir aquests mòbils de defensa pròpia, defensa personal, doncs em vaig comprar un. I a partir d'aquí n'hem tingut sempre. Al mòbil hi tinc el correu electrònic, per feina, no tinc Twitter, no tinc Facebook, i els WhatsApps, els grups els tinc tots tancats, amb silenci. Tinc Instagram, sé que tinc 3 fotos i les 3 me les han penjades, o 4, i ara em sé que n'he penjat 2 i les altres coses me les ha posat ma germana. Faig servir el telèfon per la feina, i fora de la feina ja saben que si algú vol alguna cosa que em telefoni, que si comença a escriure gaire anem malament. Necessito l'ordinador, per tant, per facturació, per el programa de comptabilitat, el programa de genètica, també he hagut d'aprendre d'això, els Excels, vaig fer un curset fa molts anys d'Excel i vaig estudiar allà sense saber res, i a base de prova-error he anat aprenent i em sé defensar més o menys. A vegades quan comparo amb gent, pare, Déu-n'hi-do. Nosaltres tenim corrent des de l'any 63. I abans, el meu avi, com que era prou inventor, ja havia fet aquests molins de vents que fan ara, doncs ja en feia. I el tenien posat a dalt de tot de la teulada, amb una dinamo i una bateria de bateries, una sèrie de bateries que carregaven, aquella dinamo carregava les bateries. I després tenien llum de 12 volts a la casa, i encenies i apagaves allà on convenia. Com que això donava poc, després hi havia un motor d'aquests de gasoil, amb una dinamo, també carregava les bateries, i així anaven funcionant. I després, quan vam posar la corrent, el meu avi ens va regalar, tenia un amic que feia televisors, i ens va regalar una tele. Vam tenir la tele allà aparcada durant 2 o 3 mesos, sense poder-la enxufar. Per tant, la veiem la tele, i allà no sabíem com anava. I el dia que es va arribar a la llum, que vam enxufar, vam veure allò, en blanc i negre, el Bonanza, allò semblava que fos la fi del món, no?